principi volem que facis un balanç de com ha anat aquest primer any des de les eleccions comunals i com a cònsol major. Doncs ha estat un any molt intens, certament, perquè tot i que teníem expectatives de guanyar, no ens esperàvem de fer-ho d'aquesta manera, i la feina pròpiament del dia a dia d'un comú, on és una institució molt propera amb la gent, doncs requereix d'estar molt al peu del canó, al carrer, ser molt proper amb la ciutadania, i això requereix de molta atenció i de molt temps. En quant al primer any d'aquest mandat, molt satisfet, sobretot de l'acompanyament i de la feina de l'equip, que exceptuant la cònsol menor i jo, que ja teníem experiència a la minoria, la resta de l'equip s'estrenaven amb gestió de cosa pública i ens respost molt, molt satisfactòriament. Ja heu iniciat una part de les obres de reconstrucció i de recuperació del centre cultural. Sí. De cara al 2025, quines són les estratègies d'actuació? Podríem dir que l'obra de reconstrucció es dividia en 3 fases. La primera fase seria la que era relativa a les activitats d'escola d'art i de la Trapa, que és l'escola de música i d'arts escèniques, que es van fer durant el 2022 i 2023. Nosaltres, durant aquest any, hem iniciat i esperem acabar la reconstrucció d'aquesta segona fase de planta baixa amb el que us deia, biblioteca, vestíbul, bar i els seminaris, que estan al primer pis, i aquesta tercera fase, que preveiem iniciar a principis del 2025, ha de ser ja la posada en funcionament dels auditoris, que és com la nineta dels ulls d'aquest edifici. Tornem a tenir centre cultural? Tenir-lo Quina diries? al 100% no volem posar data perquè en aquest moment, amb com estan els preus de les obres, els terminis i demés, és arriscat, però sí que ens fixem com a objectiu que durant el 2025 obrin els auditoris i tornem a tenir activitat plena a l'edifici, i això n'estem convençuts que ho farem. Una altra de les accions grans de la parròquia és la construcció del vial. En quin punt es troba aquest projecte? Doncs amb això, el primer que vull fer és agrair la feina d'una banda als consellers generals de la parròquia de Sant Julià, a la Maria Àngels Atxe i al Pol Bartolomé, que van negociant i tractant amb govern. Dit això, els treballs ja s'han iniciat, els treballs de segurització de les obres del vial, s'estan instal·lant barreres dinàmiques a la muntanya de Rocafort, i del que ens diu el Ministeri d'Ordenament Territorial, preveiem que durant el primer semestre de l'any 2025 es puguin començar a iniciar els treballs de perforació. No sabem exactament en quina data, però el que és important és que hi ha la dotació pressupostària, i els treballs s'han iniciat, i esperem que s'acabin aproximadament cap a mitjans finals del 2027. És una obra molt necessària, i a nosaltres com a poble el que ens permet és repensar el nostre model urbà. Si el vial permet allunyar els vehicles del centre, ens permet repensar com ens hem de moure com a ciutadans a dins del nucli urbà, i des del comú el que volem és donar més prioritat al vianant que no al vehicle, que és el que passa avui en dia. Les obres suposaran unes afectacions de mobilitat tant dins de la parròquia com dels vianants. Com teniu pensat solucionar o minvar aquestes afectacions? Bé, a priori, les afectacions seran sobretot per soroll i demés durant l'horari diürn. De mobilitat no preveu? De mobilitat a priori no es preveu excessiva afectació, perquè al final és l'obertura d'un vial que va ser per fora del nucli urbà. No tenim el detall constructiu encara, no ens han fet arribar el projecte executiu pròpiament dit, ni les fases d'obra, però no preveiem que hi hagi a nivell de mobilitat una afectació significativa. La prioritat és posar el vianant al mig del benestar, per així dir-ho, dels veïns. Quins reptes ara mateix afronta la parròquia envers aquest tema? Doncs hi ha una qüestió de seguretat,
és un dels reptes importants que tenim al ser via d'entrada i sortida del país. Hem de tenir en compte doncs, que Avinguda Francesc Cairat és avui en dia una carretera general i el repte de la seguretat és molt vigent. I per això doncs, hem insistit al Ministeri d'Interior que es puguin implementar doncs, més controls i mesures per regular els excessos de velocitat que preocupen molt als ciutadans, i justament l'acabament del vial és una oportunitat per millorar la seguretat de totes aquestes vies, perquè baixarà molt l'afluència de trànsit en aquests carrers. Voleu posar la parròquia dins del mapa en termes turístics també, no? Que no sigui només una parròquia de pas i d'entrada al país. Quines estratègies plantegeu? Nosaltres, turísticament, com a parròquia, ja estem a dins del mapa, donat que tenim un dels actius a nivell turístic més importants del país, sobretot a temporada d'estiu, que és Naturland. El gran repte d'una banda és com, en primer lloc, com podem fer que sigui autosuficient aquesta estació i aquest parc d'activitats d'oci, d'esport i natura a l'aire lliure, que és un primer repte, i el segon és com fem que impacti positivament, de manera indirecta, en el teixit econòmic de Sant Julià. Llavors, les primeres mesures que s'han pres en aquesta matèria és la revisió del pla de viabilitat, veient doncs, que aquests 2023-2024 el ritme de creixement de la societat s'ha estancat i fins i tot ha davallat, sobretot per les qüestions meteorològiques del 2024, i al mateix temps una altra mesura que hem posat en marxa és una mena, doncs, podríem dir, de taula de treball público-privada, on hi ha representats els actors turístics de la parròquia i els dels sectors serveis, hotelers i restauradors. I el que volem és que justament treballin més colze a colze tots aquests actors del sector turístic per fer desenvolupar economia local de Sant Julià. Com voleu trobar l'encaix entre aquesta concessió público-privada, perquè Naturland es tracta d'una propietat com a tal, una entitat privada, però clar, que en l'impuls del turisme necessiteu o destineu des del pressupost de govern dins la parròquia el potenciar aquesta part turística. Com penseu trobar aquest encaix? Sí, a banda de Naturland hi ha altres elements, lògicament, que poden potenciar i que des del pressupost del comú s'està fent. D'una banda hi ha totes aquestes festivitats tradicionals, històriques de Sant Julià, que el que hem fet durant aquest any ja, s'ha vist un exemple molt recent a Fira Santa Llúcia, per exemple, és dotar-les de més entitat, de més activitat complementària, de fer-hi participar molt més el teixit associatiu i cultural de la parròquia perquè sigui atractiu pels propis lauredians, però pels propis visitants, i en aquest cas concret, per exemple, de Fira Santa Llúcia o de Fira Medieval o d'altres, doncs està tenint una acollida positiva. A nivell turístic, un altre dels puntals que recuperarem amb la posada en marxa de nou del centre cultural serà justament l'interès cultural que atreien les obres que representaven en aquest edifici. Llavors aquí és on posarem esforços. I també ens volem posicionar en matèria esportiva com a punt de referència turístic, aprofitant la xarxa de carreteres secundàries que tenim per la bicicleta de carretera i també per la bicicleta de muntanya a través del Bike Center de Naturland, inclús interconnectant-ho amb altres municipis fora de les nostres fronteres on hi ha molts camins que comuniquen. I volem crear aquesta àrea una mica més àmplia de Sant Julià d'activitat esportiva i a l'aire lliure. Aquests són els eixos principals de l'estratègia turística. I no podem acabar sense entrar en tema d'habitatge. Com a entrada, com afronten ara mateix la problemàtica d'habitatge a la parròquia? El primer de tot és amb molta preocupació, perquè aquí al Comú rebem sovint gent preocupada per la seva situació en matèria d'habitatge i pensem que la pròrroga forçosa dels lloguers fins de 3 anys ha donat un cert oxigen, però ens obliga a actuar en aquest termini.
Llavors, el primer que hem fet, i penso que és, no em vull atrevir a dir que pràcticament no s'havia fet mai, però des del Comú financem directament la construcció de nous habitatges amb el projecte de la Fundació Laurus de pisos per gent gran. En els 3 propers exercicis hi destinarem fins a 3 milions entre transferències corrents i projecte executiu. Aquí s'hi suma govern i privats de la parròquia que aporten finançament i aporten terreny. Llavors aquest és, penso, la pedra angular en matèria d'habitatge que impulsarem durant aquest mandat. Aquests serien els pisos tutelats? Són pisos, no són ben bé tutelats, perquè tutelat voldria dir que la gent que viu allà està controlada i la gent que anirà a viure en aquests pisos podran tenir certs serveis complementaris, però al final serà pisos com els que vivim la majoria de nosaltres, on vivim amb autonomia i amb el màxim de dignitat possible. L'únic que sí que és cert que el propi edifici disposarà d'espais per serveis complementaris. Per exemple, gent que tingui un petit grau de dependència que necessiti de ser visitada per un fisioterapeuta, per un podòleg i demés, que puguin fer-ho dins del mateix edifici. Per això són pisos amb serveis per gent gran. Llavors, impulsem conjuntament amb el sector privat de manera altruista i filantròpica aquest projecte que dotarà de 54 pisos al mercat de lloguer. A banda d'això, i és una via més lenta, treballem amb govern també de manera continuada amb l'obtenció de dades del mercat de l'habitatge. Ja s'han transferit a govern el màxim de dades possible de què disposem del tipus d'habitatges que tenim a la parròquia, sobretot amb règim de lloguer, i també dels pisos buits, a través dels comptadors que disposa Mútua Elèctrica. Un altre dels projectes és l'edifici de lloguer assequible que s'està construint a l'Hotel Font de Ferro, però fa poc que vam conèixer realment el perfil d'accés d'aquests habitatges, que són persones amb 2 fills, tot i que des de la parròquia se sap que molts dels joves que viuen a la parròquia volen emancipar-se. En aquest sentit, el Comú ha estat en contacte amb el govern, ha traslladat aquesta problemàtica que al final hi viu el jove de la parròquia. Si fem una retrospectiva històrica, veiem que era molt més fàcil emancipar-se segurament fa 40 anys enrere que ara avui en dia. Hi ha molta més dificultat. I veient això, estem treballant amb el Ministeri de l'Habitatge perquè l'Hotel Pol, que a data d'avui és propietat del Comú, pugui donar una part de resposta a aquesta necessitat. Dic això perquè s'ha parlat de que s'ubicaria la residència universitària en aquest immoble i ho volem fer realitat, però el que mirem de fer també és que una part, encara no sabem en quin grau, d'Hotel Pol també pugui donar resposta a la manca d'habitatge per emancipació de gent jove. Pensem que és compatible que d'una banda hi hagi pisos per estudiants universitaris i en el mateix immoble pisos d'emancipació. No són pisos de caràcter social, sinó que són pisos per gent de múltiples perfils, sobretot que tenen dificultat per trobar habitatge per la causa de l'augment de preus. Volem saber l'impacte que han tingut les zones blaves en l'economia i en la mobilitat dins de la parròquia. Doncs la dada exactament del que facturem en zones blaves no la tinc al cap ara mateix, però sí que des de la Conselleria de Circulació i Aparcaments, i vista la mancança d'aparcaments que hi ha a la parròquia històrica, el que s'ha fet és un pla de reordenació de zones blaves i zones verdes. Entenem que hi ha d'haver una diferència entre zones residencials i les zones, diguéssim, d'activitat econòmica o diària. Llavors, en el mandat anterior es va avançar amb certes mesures per millorar la gestió de tot això i continuarem avançant de manera fasejada. Al mateix temps, per resoldre la qüestió de la manca d'aparcament, estem treballant amb privats de la parròquia i amb qui tenim més avançades les converses, amb un concretament, per poder
desenvolupar projectes d'aparcament vertical. Llavors, és un projecte amb estat embrionari, però esperem que, si trobem l'encaix de la col·laboració público-privada, pugui acabar sent una realitat en els propers anys. Moltes gràcies, Molt bé, Ferni. doncs gràcies a vosaltres, ha estat un plaer.